Un nou dia. Cada dia ens preparem per a un nou repte. Treballem per a millorar la nostra societat i el benestar de tots. Treballem dia a dia per a obrir camins de participació social, estar prop de les persones i millorar l'educació. Repensar els nostres objectius i millorar l'organització de la ciutadania, generant projectes que aporten valor per a la construcció d'un món més harmònic, més sostenible, més alegre. Dignificar el treball del camp, fent-ho sostenible, dissenyem solucions innovadores i junt amb les persones, empreses i poders públics volem facilitar els mitjans per a portar-les a cap. Disfrutem amb el que fem, encara que no siga sempre fàcil, i seguim preparant-nos dia a dia. Treballem des del local per aconseguir un efecte global i ens agrada mirar lluny. Mireu lluny, més lluny, sempre molt més lluny del demà que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar noves sendes.